El bloc de pisos número 40 del carrer La Panda Sabadell porta més d'un mes sense subministrament de llum, després que la companyia elèctrica els hi tallés a partir d'una inspecció de la policia municipal i nacional. Això ha afectat a les 25 famílies de l'edifici, que arrosseguen la situació des de fa més de 14 anys, quan es va construir l'edifici sense comptadors. Doncs miri, ben bé 3 mesos ja, quasi bé més o menys. Ja fa 3 mesos i estan sense llum, sense res, i la pobra gent, hi ha criatures, no, és que no sé com poden viure. No ho sé com poden viure amb aquest fred que fa, és que no hi ha dret. La companyia elèctrica va tallar el llum a causa d'una operació policial que va destapar que els residents estaven cometent frau elèctric, ja que tenien l'electricitat punxada a l'edifici del costat. Aquesta havia estat l'única solució que els veïns havien trobat perquè l'electricitat arribés a les seves llars. Porque claro, aquí nos consideran como si fuéramos ocupas, y la verdad, ocupas no somos. Hay mucha gente que son de permuta, porque dieron sus terrenos y sus casas y lo perdieron todo por hacer este edificio. Hay otras personas como yo, que estamos alquilados por una serie de gente que dicen que el edificio es suyo porque se les debe dinero y se lo están cobrando a través de nuestros alquileres, ese dinero. Y hay otra gente pues, que tiene sus papeles, que dieron dinero para que se hiciera sobre plano y bueno, viven aquí también. Entonces, claro, nos vemos un poco atrapados en este edificio. Y cuando nos dijeron que no había cometida, que se la habían robado o esto, pues nosotros estábamos enganchándonos siempre a la luz. Entonces, claro, yo sé que eso está mal, pero claro, también está mal no tenernos con luz. La companyia elèctrica va actuar sense avisar, provocant que les 25 famílies no poguessin preparar-se per la tallada de l'electricitat de l'edifici. Ara gran part d'elles es troben amb coses tan senzilles com les persianes baixades perquè tot funciona amb electricitat. Entiendo los vecinos, yo sinceramente los entiendo. Yo tampoco querría vivir en esta situación, pero la gente que estamos aquí no estamos por capricho, es por necesidad. Tenemos que aguantar porque no nos queda otra, porque de aquí no tenemos otro sitio. Esto no es diferente de vivir bajo de un puente. Lo único que cuando llueve no te mojas, pero no hay ninguna diferencia. La situació que estan vivint els veïns del carrer La Pam podria allargar-se gairebé 2 mesos més si és que els instal·len el cablejat en la pròxima setmana. Segons el que els hi ha dit la companyia elèctrica, el muntatge dels cables de l'edifici podria tardar 30 dies a acabar-se des del moment que comenci. Tot i això, encara no hi ha data perquè s'instal·li i encara menys perquè aquestes famílies puguin tornar a tenir llum als seus habitatges.